en aquesta penúltima sessió de la setzena mostra de teatre aquí a Ventureix. Bé, avui fem un autor que no havia estat mai a la mostra i és l'Edgar Allan Poe. Després, el mateix Oriol Genís, que és un actor professional i que bueno, avui ens ve a regalar aquest monòleg, serà curt però condensat, perquè l'adaptació i la traducció és del Carles Riba i és molt, molt, molt dens. Aleshores, tindrem una durada que no arribarà a l'hora. I quan haurà acabat, ell mateix us en parlarà. De l'autor i del muntatge. No vacil·lava confessar el goig que en deia. Es va anar a dormir amb una rialleta entre dents que la majoria de les persones tenien per ell finestres obertes al pit. En aquests moments, les seves maneres eren glacials, abstretes. Els seus ulls, buits d'expressió. Mentre que la seva veu, habitualment una rica veu de tenor, pujava fins a un to de tible que hauria sonat amb petulància, no fos la deliberació i la netedat absoluta de la seva accentuació. L'ànima doble. Diu Pep. Que després la novel·la negra comenci a partir de lo que Edgar Poe va escriure en aquests tres contes. Es va inventar un detectiu que tenia un amic, com el Watson, com tanta gent que té els detectius de ficció, i a més que la policia no el podia veure perquè resolia els casos que ella no sabia resoldre i que deixava malament a la policia. Aquest va ser el tret característic i diferencial que va fer que Edgar Poe fos el creador, sigui el creador de la novel·la negra. Sir Arthur Conan Doyle, quan va crear el Sherlock Holmes, va admetre sempre que ell tenia un gran deute amb Edgar Poe perquè gràcies a ell havia creat el Sherlock Holmes. I això el Conan Doyle sempre ho va dir.